Els Reis Mags tornem a visitar Paiporta. Arribem carregats d'il·lusió per a compartir amb totes i tots, i també de regals. Continuem estant molt orgullosos del vostre comportament i la vostra responsabilitat en un any on el virus encara continua fent-nos el nostre dia a dia un poquet difícil. Estem molt contents per tornar a retrobar-nos enguany amb vosaltres i compartir cavalcada, encara que ho haurem de fer amb molta prudència i precaució, seguint les mesures de prevenció bàsiques. Malgrat que no podrem celebrar la tradicional recepció per qüestions de seguretat, i que també els carters reials han hagut d'ajornar la replegada de cartes per la pandèmia, ens han arribat totes les vostres missives i tractarem d'atendre les vostres peticions. Els sacs i els joguets estan llests i els camells a punt. Espereu-nos ben adormides i adormits i no oblideu deixar-nos l'aigua i el menjar per agafar forces. Ens veiem en una nit màgica.